Bona tarda, companyes i companys. Soc Peter Gràcia, responsable de la UGT CaixaBank aquí a Barcelona, i us volem explicar la reunió que hem tingut amb l'empresa sobre la taula negociadora on estem tractant la integració de CaixaBank Next a CaixaBank. D'entrada, ja hi ha alguns temes que han quedat clars i que suposen millores per a la plantilla de Next, com les vacances anuals, que augmentaran 2 dies, i 2 dies de lliure disposició o la percepció de l'escola bressol i la formació de fills. A la UGT, la nostra preocupació principal és fer una bona transposició salarial, de manera que es garanteixi tota la retribució que teniu a Next i passeu a percebre totes les millores que gaudeixin les companyes i companys de CaixaBank. Per aconseguir-ho, des de la UGT i la resta de representació laboral, hem fet una sèrie de propostes perquè s'incloguin en l'acord. Algunes d'elles ja han estat acceptades. La UGT, exercint la representativitat en el vostre nom, exigim que es tinguin en compte tant els salaris actuals com l'experiència. No es pot considerar aquesta integració de la mateixa manera que integracions inorgàniques anteriors. No és lògic que internalitzem una empresa participada 100% i que han estat treballant de la mà amb i per a la plantilla de CaixaBank i la internalitzem de zero. Seguirem en contacte amb vosaltres per informar-vos de tot en cada moment.